En primer lloc, vull donar les gràcies al professorat de segon curs i en especial els meus companys de bioquímica, del Departament de Bioquímica i Biologia Molecular, que me conviden ja fa uns quants anys a fer esta xerrada, que si no m'equivoco és l'última del cicle de conferències que s'organitzen cada any per als alumnes de primer, segon i tercer. I el tema que he triat, que és el que normalment sempre discutim en esta ocasió, abarca diversos temes, diverses qüestions que podeu haver discutit o haver estudiat en assignatures diferents, i jo crec que això és un dels principals motius d'organitzar aquest tipus d'activitats, de demostrar que els problemes de la naturalesa no tenen fronteres departamentals, no tenen fronteres de matèries, d'assignatures, sinó que són transversals i abarquen distintes disciplines, distintes especialitats. Per tant, hem de tindre la ment més oberta que allò que ens imposen els plans d'estudis. Per el títol, Bricolatge i oportunisme en l'evolució del metabolisme, potser no és massa informatiu. Aquí he posat un índex de les qüestions que voldria tractar. En primer lloc, vaig a referir-me a dues idees i mitja, ara explicaré per què dic això, de Darwin, que poden aplicar-se a l'estudi evolutiu del metabolisme. I després he triat dues qüestions que crec que poden ser interessants per a aplicar aquestes idees de Darwin. Una és la simbiosi, l'associació simbiòtica entre espècies diferents, que normalment es basa sempre en la cooperació metabòlica o la interacció metabòlica. I, en segon lloc, la interacció de la vida i l'ambient. I l'exemple que he triat és com l'evolució del metabolisme ha produït l'oxigen atmosfèric, però també ha estat impactada per la presència d'aquesta molècula en l'ambient. Bé, la primera idea de Darwin fa referència a la complexitat. Els que hagin llegit L'origen de les espècies recordaran que Darwin dedica un capítol del llibre, capítol número 6, en la primera edició, a tractar els problemes de la teoria. Darwin tractava d'anticipar-se a les crítiques i als problemes que anaven a plantejar-li. I hi ha un apartat d'aquest capítol que és òrgans d'extrema perfecció i complicació. I un dels casos que ell discuteix és el cas de l'ull dels animals. No és una tria casual, perquè l'ull havia estat l'exemple preferit dels teòlegs naturals per a mostrar la perfecció de la naturalesa com a demostració de l'existència d'un creador. I ell, amb tota intenció, tria aquesta estructura aparentment complexa i perfecta per a la detecció de la llum i la generació d'imatges, etc., com a cas concret en el que la teoria de la selecció natural li semblaria difícil explicar l'origen d'una estructura d'aquestes característiques. Això és una de les frases del llibre en el que es fa referència o inicia este apartat, en el que diu efectivament que suposar que un ull ha aparegut per selecció natural, ateses totes les característiques òptiques i complexes que té, sembla, ho he de confessar, absurd. Però la paraula clau aquí és sembla, perquè en realitat només és aparentment difícil d'explicar, perquè el paràgraf que continua ho explica molt bé, explica com podria la selecció natural haver conduït un procés de generació d'un òrgan complicat com l'ull. Avui en dia tenim prou nocions i informacions, evidentment moltíssimes més que les que tenia Darwin, sobre l'evolució dels ulls. Els ulls poden haver aparegut fins a 50 vegades de manera independent en l'evolució dels animals, però n'hi ha característiques comuns que són molt més antigues i poden exemplificar també processos evolutius interessants. La primera és que els ulls no són perfectes, com ninguna altra estructura biològica. La perfecció o l'aparent perfecció és una qüestió estrictament subjectiva. Per tant, no podem dir que els ulls són perfectes, no ho són. I Darwin n'era conscient, i de fet, si ho mira al llarg
de les diferents edicions de l'origen de les espècies. És un treball que ha fet el nostre company Martí Domínguez, ha comparat totes les edicions de l'origen de les espècies i com Darwin se fa una mica un embolic amb tota la història de l'ull i les crítiques que li fan. Ha d'admetre al final que efectivament una cosa fonamental que hem de partir de la idea és que els ulls són imperfectes i precisament aquesta imperfecció la podem interpretar bé en termes evolutius. La primera qüestió interessant és que, si bé l'estructura anatòmica ha aparegut moltes vegades al llarg de l'evolució, tots els ulls se basen per a captar la llum en una estructura única, que són les opsines, són proteïnes de membrana, que apareixen en la base de l'evolució animal a partir de la mutació, la modificació de proteïnes que ja existien abans de l'existència de la captació de la llum. Aquí li diuen serpentines o proteïnes receptors depenent de proteïnes C. Hi ha diversos noms per això. I aquí aquesta línia representaria l'aparició de les opsines a partir d'una superfamília de proteïnes de membrana que ja existien. I aquest esquemeta d'aquí, no vaig entrar en detall, simplement mostra com a través de dos fenòmens de duplicació genètica successiva s'ha generat la diversitat d'opsines que trobem en el regne animal. Doncs bé, aquest és un exemple molt interessant de com l'evolució no actua amb un projecte, sinó reciclant objectes que ja existeixen, estructures prèvies, per a donar-les una nova funció, una cosa que Darwin ja havia notat. El cas de les cristal·lines és similar. Les cristal·lines són les proteïnes de la lent de l'ull que permeten regular l'índex de refracció. Les cristal·lines són normalment proteïnes que són també reciclades a partir de proteïnes més antigues, abans que precedien l'existència dels ulls, i que tenien altres funcions. Per exemple, les cristal·lines de tipus alfa són proteïnes d'estrès tèrmic que tenen una àmplia distribució filogenètica, i en altres casos curiosos, per exemple, la cristal·lina delta ve d'una duplicació gènica d'un gen que codifica per a un enzim del cicle de la urea, això està ben determinat en les aus, en el que els dos gens que tenen un avantpassat comú, un continua codificant per a l'enzim del cicle de la urea, que és actiu en el fetge, però l'altre s'expressa en el cristal·lí i té aquesta funció purament estructural. Per tant, aquesta idea de reciclatge, de bricolatge, que és el nom que jo he utilitzat en el títol de la xerrada, Darwin ja la va utilitzar i la va expressar d'una manera molt explícita, no tant en l'origen de les espècies, que entre línies se veu molt bé que està utilitzant aquesta idea, sinó en la monografia sobre les orquídies, en el que ell fa un estudi molt detallat de la coevolució de les flors i dels insectes polinitzadors, en el que al final del llibre diu esta frase, no la vaig a llegir, simplement diu que l'evolució opera com aquell que agafa parts mecàniques, politges, corretges, rodes, etc., i construeix una màquina amb una funció diferent a partir de parts de màquines que tenien altres funcions. François Jacob, en els anys 70 del segle passat, va agafar aquesta idea de Darwin i la va traslladar a escala molecular. I un dels exemples preferits de Jacob precisament és el de les cristal·lines, com antics enzims metabòlics o proteïnes estructurals o xaperones com les proteïnes d'estrès tèrmic poden esdevenir proteïnes en el cristal·lí que tenen una funció completament diferent. Per tant, aquest bricolatge, aquest oportunisme, opera permanentment en l'evolució. L'última idea de Darwin que voldria invocar aquí, i aquesta és la que feia referència de mitja idea, perquè en realitat Darwin, a l'introduir el que anomena el principi de divergència, és a dir, l'aparició de les espècies per bifurcacions i la representació d'aquest fenomen en un diagrama arborescent, és una idea molt potent que avui en dia encara utilitzem, la idea de l'arbre de la vida. Doncs bé, en metabolisme és útil també pensar en aquests termes, però no sols en els termes que Darwin va parlar de divergència, sinó també de fusió de branques. Darwin no va suposar, no va imaginar que en l'arbre de la vida moltes vegades les branques, encara que estiguin molt distants, poden arribar a fusionar-se i generar una nova espècie. Aquesta fusió de branques té una base metabòlica. Normalment, aquestes associacions entre espècies diferents se basen en interaccions metabòliques. I posaré algun exemple més endavant. Què és el metabolisme?
que cadascú pot pensar en una definició, però anem a parlar de metabolisme. Jo vaig a posar alguns exemples. Jo aquí vull agafar una idea d'un llibre molt recent, de fet és l'obra pòstuma de Harold Morovitz, un bioquímic nord-americà que ha escrit molt sobre l'emergència de la complexitat metabòlica i sobre l'origen de la vida. En aquest últim llibre, que el coautor és Eric Smith, un deixeble d'ell, parlen de la quarta geosfera. En realitat, el planeta té la litosfera, la hidrosfera, l'atmosfera i una quarta geosfera, que és la vida. I és com la capa de reaccions químiques, una capa molt fina de reaccions químiques que recobreix tota la superfície del planeta i que connecta les tres geosferes que són o que representarien la pura geoquímica. Per tant, com posa aquí, està agafat d'aquest llibre, el metabolisme està entre la geoquímica purament del planeta i la història evolutiva. Doncs, si analitzem el que ha passat en el planeta des del seu origen o de les etapes més inicials, com ara 1.000 milions d'anys després de formar-se el planeta, podria tindre aquests aspectes, una representació artística, no una fotografia, evidentment, i l'actualitat, doncs, hi ha moltes diferències i totes aquestes diferències tenen una explicació biològica o, en particular, metabòlica. Les interaccions entre totes aquestes reaccions a escala planetària, a escala ecològica, poden explicar moltes de les propietats que té el planeta actualment comparada a quan no existia la vida. I si representem tota aquesta quarta geosfera en un mapa, ens trobem en una cosa com ara això. Això no representa el metabolisme de ningú organisme en particular, cada punt representa una molècula, cada línia una transformació química. Això és un dibuix generat per una base de dades, l'enciclopèdia Kyoto de Gens i Genomes, que és d'accés lliure i que se pot consultar molt fàcilment, que representa una espècie, podríem dir, de metametabolisme, és a dir, tots els genomes que s'han seqüenciat s'ha pogut inferir quins metabolismes estan codificant i se representen aquí simultàniament. De manera que el metabolisme de qualsevol espècie terrestre seria un subconjunt d'aquestes transformacions. Si jo vull ara dir, bueno, Escherichia coli, quines transformacions té, no s'aprecia molt bé, però si se fixeu aquí en aquesta zona, per enfocar una miqueta la imatge, aquí, en aquesta zona d'aquí, està en gris, quan en l'esquema anterior estava il·luminat, i representa que tota aquesta regió és completament absent en Escherichia coli. El metabolisme d'Escherichia coli és un subconjunt de les reaccions possibles que hem vist que estan presents en la biosfera. Mentrestant, els humans sí que tenim algunes d'aquestes reaccions. Aquesta part d'aquí representa el metabolisme dels esteroides i conté també el metabolisme del colesterol. Sabem que els esteroides és un metabolisme propi dels eucariotes i que bacteris com Escherichia coli tenen completament absent aquesta part del metabolisme. Per tant, aquestes representacions ens donen una idea de la riquesa o de la versatilitat metabòlica de cada espècie. Si se fixeu, en Escherichia coli hi ha una columna vertebral aquí i un cercle fàcilment identificable, això seria l'esquema de la glicòlisi i connectat amb el cicle de Krebs, en els humans també. És a dir, hi ha patrons metabòlics que estan repetits. I aquesta repetició què representa? Aquesta repetició representa el pes de la història. Aquesta repetició representa que organismes tan diferents com Escherichia coli o un humà tenen una part del metabolisme que és comú. I això diu que ja estava present en l'avantpassat comú d'Escherichia coli dels humans. Probablement un microorganisme que va viure fa més de 3.000 milions d'anys en aquest planeta. Imaginar com ha pogut evolucionar el metabolisme no és una tasca fàcil perquè hem de pensar que en una xarxa metabòlica primitiva, en un organisme amb unes capacitats codificants limitades al principi de l'evolució, podríem pensar que hi ha uns pocs catalitzadors representats aquí per aquests punts negres amb capacitat de transformar distintes molècules en distints productes, és a dir, uns catalitzadors poc específics. Aquesta idea de l'origen del metabolisme basat en catalitzadors poc específics ha tingut un cert èxit, hi ha un cert consens en pensar que la xarxa primitiva tindria aquestes característiques, però no tenim ni idea de com podríem arribar a la situació actual en què la majoria dels enzims mostren una especificitat relativament elevada. Alguns enzims
són promiscus, és a dir, poden fer més d'una cosa, i alguns metabolits són altament connectats perquè són compartits, per exemple, els cofactors, els coenzims, són substrats o cosubstrats de molts enzims diferents, per exemple, l'NAD o el mateix ATP és compartit per molts enzims diferents. Per tant, tractar de traçar els processos pels quals una xarxa d'aquestes característiques ha generat l'actual, com dic, és una tasca complicada, però s'està avançant en aquesta direcció. I un dels conceptes interessants que cal explorar és precisament el de la promiscuïtat enzimàtica, o la de la flexibilitat funcional, si voleu. En els llibres de text de bioquímica, probablement en el curs d'enzimologia, en la part de bioquímica d'enzimologia, us hauran parlat dels models com ara el del clau, la clau i el pany per explicar la especificitat o la relació d'estereoespecificitat entre els enzims i els substrats, igual que un pany obre una porta específicament, o el de l'encaix induït, és a dir, una versió un poc més avançada d'aquest model, no tan rígid en què l'acoplament entre la proteïna i el substrat és induït per la unió del propi substrat. Avui en dia tenim imatges un poc més complicades, com ara aquesta d'aquí, en el que una proteïna està en equilibri amb altres formes, altres conformacions, altres estructures tridimensionals alternatives, minoritàries, si se fixeu en les fletxes, totes apunten a aquesta forma, que seria la funcionalment rellevant, la majoritària, però aquestes que tenen altres estructures alternatives podrien tindre funcions, com se representa en aquest apartat, minoritàries, que no estan sotmeses a la pressió de la selecció natural necessàriament, això és per definició promiscuïtat, són funcions addicionals que poden presentar les proteïnes deguda a la seva pròpia flexibilitat, a la seva flexibilitat intrínseca, però que no són ni beneficioses ni perjudicials per al sistema, són totalment neutres. Però eventualment, si l'ambient canvia, i aquest és un dels grans triomfs del procés evolutiu, aquestes funcions minoritàries poden esdevenir selectives. I això s'ha mostrat experimentalment, que aquestes funcions addicionals o promíscues d'algunes proteïnes poden esdevenir essencials en circumstàncies especials. I fins i tot poden quedar fixades a través de processos purament d'evolució dels genomes, com ara la duplicació genètica. Imaginem que tenim un gen que codifica per a aquesta proteïna, per tant, l'esquema aquí està reproduint això, però que després d'un procés de duplicació tenim una segona còpia, i el procés de mutació que ocorreria a continuació podria finalment fixar o canviar aquestes constants d'equilibri conformacional i derivar a una versió de la proteïna en què ara la versió majoritària o la forma majoritària és la que abans era la minoritària. De manera que aquí hem adquirit una funció nova a través d'explorar aquesta funció promíscua. Com dic, hi ha evidències experimentals de que això ha passat així en molts casos. I això ens permetria explicar l'expansió, per exemple, de l'especificitat enzimàtica. Per què hi ha enzims tan específics? Si partíem d'uns enzims molt promiscus o molt poc específics o que mostraven ambigüitat per al reconeixement de substrat. Doncs aquí tenim a través de la duplicació de gens codificants de proteïnes no especialment específiques, aquí se representa aquesta proteïna que és capaç de reconèixer tres substrats diferents i produir tres productes diferents, i a través de dos fenòmens de duplicació genètica se refina l'especificitat fins a tindre una proteïna per a cada un dels substrats. En molts enzims del metabolisme central, la glicòlisi, el cicle de l'àcid cítric, la ruta dels fosfats de pentosa, allò que forma aquest nucli antic del metabolisme compartit de manera quasi universal, aquesta part del metabolisme està enriquida en proteïnes o en enzims molt específics. En un estudi que se va fer, en el cas d'Escherichia coli, de la distribució de l'especificitat enzimàtica al llarg de tot el metabolisme, cada barra aquí representa una ruta metabòlica o una part del metabolisme, en blau la proporció d'enzims específics i en groc la de, podríem dir, enzims generalistes, enzims que no són tan exquisits a l'hora de reconèixer el substrat. I vegem que n'hi ha rutes metabòliques aquí a l'esquerra que són riques en enzims específics, ahir trobaríem, si ho llegirem,
el cicle de Krebs, la glicòlisi, la ruta dels fosfats de pentosa, etc. I en l'altre extrem trobem parts del metabolisme que estan enriquides en tot el contrari, en enzims molt poc específics. I què trobem per ací? Trobem transportadors de membrana, que tenen moltes vegades un espectre ample de reconeixement de substrat. Trobem rutes metabòliques del metabolisme secundari, en el que tenen una certa flexibilitat per a reconèixer diferents substrats simultàniament, etc. És a dir, no hi ha una distribució homogènia de l'especificitat. Sembla com si la part més antiga del metabolisme haguera estat, diguem-ne, pressionada, refinada, ajustada a funcions molt específiques des de molt antic, mentre que parts més perifèriques del metabolisme se comportarien de manera contrària. En un estudi que es va fer de la distribució de constants catalítiques de tots els enzims que s'han estudiat al llarg de la història, i els autors el que feren és fer la distribució estadística de, per exemple, la constant catalítica o el número de recanvi de la constant de Michaelis, que és una aproximació a l'afinitat, i de Casubcat partit per Casubm, que és el que s'anomena també constant d'especificitat, si recordeu. Doncs bé, anem a fixar-nos un poc en la figura central. La constant d'especificitat, que és una constant aparent de segon ordre, que mesura la velocitat a la que se troben l'enzim lliure i el substrat lliure, ens dona una idea de la molt aproximada de la velocitat real de la reacció en condicions experimentals, podria ser, o també in vivo, i s'ha utilitzat normalment per a mesurar fins a quin punt els enzims són molt ràpids en termes de a quina velocitat se transforma el substrat en producte quan només s'encontra l'enzim i el substrat. Hi ha uns estudis clàssics o uns articles clàssics que parlaven del límit d'esta constant d'especificitat en aquestes unitats de l'ordre de 10 a la 9, que és quan els enzims operen tan ràpidament com se troben amb el seu substrat i que l'única limitació per a aquesta transformació és la velocitat de difusió dels dos objectes, l'enzim i el substrat, en el medi celular. Si és molt viscós, aniran aproximant-se més lentament i no podem trobar una velocitat de reacció més alta que la velocitat de difusió. Per tant, la velocitat de difusió seria el límit superior al que podríem optar en un enzim perfecte, catalíticament perfecte, que és el que transformaria el substrat en producte el més ràpidament possible. El concepte de perfecció catalítica que se va proposar en els anys 70 del segle passat, bueno, si fem cas a Darwin, no té molt de sentit parlar de perfecció catalítica, ja sabem que les coses no són perfectes o no poden arribar a ser perfectes. Sí que se troben en alguns enzims, que són estos, per exemple, estos que estan en la falda de la distribució, que estan prop del límit, i se posaren com a exemple de l'enzim perfecte, com ara la triosa fosfatisomerasa, que és un enzim que opera, com recordareu, en la glicòlisi, però la majoria dels enzims estan lluny d'això. De fet, la distribució de les constants d'especificitat està lluny d'aquesta perfecció catalítica i fixeu-se només per curiositat, la Rubisco, és a dir, l'enzim responsable de la fixació del CO2 en el cicle de Calvin, que té fama de ser un enzim molt lent, un enzim que ha de ser molt abundant per a poder fer la seva funció, que catalíticament és una cosa un poc pobra, resulta que és molt normal. Està al mig de la distribució. És a dir, que la Rubisco de cosa, diguem-ne, d'enzim peresós o molt lent, no el podem atribuir a aquesta. Per tant, moltes vegades, quan opinem sobre les característiques dels enzims, ens deixem portar per conceptes una mica erronis. Si imaginem que el metabolisme és com una ceba, amb distintes capes, i la capa central, atribuïm a la capa central aquesta part antiga del metabolisme, la glicòlisi, el cicle de Krebs, la ruta dels fosfats de pentosa, que està pràcticament compartida per tots els éssers vius. I després, en capes successives, anem posant, per exemple, el metabolisme dels àcids grassos, dels aminoàcids, dels nucleòtids, i encara en una capa més externa, el metabolisme que s'anomena secundari, que és ja, normalment ja és
específic de grups d'organismes concrets, no és universal en absolut. Doncs bé, se pot veure també si, a banda de la distribució no homogènia de constants catalítiques, en el mateix treball que he citat abans, també feien això i s'observava que efectivament els enzims, diguem-ne, més ràpids o més específics cauen aquí dins, mentre que si ens movem en les capes externes els enzims són menys específics i no són tan ràpids. Doncs bé, si se mira amb detall també l'acció de la selecció natural a través de l'estudi de les, que serien les tasses de canvi sinònim i no sinònim en els gens metabòlics, això és un treball que hem fet en col·laboració amb la Universitat Pompeu Fabra, en el que vam agafar els genomes d'humans, ximpancers, goril·la, orangutan i també de rata i de ratolí, i triàrem 927 gens codificants per enzims metabòlics compartits per totes aquestes espècies i com se poden mesurar les tasses de canvi, sinònimes i no sinònimes, doncs hi ha una diferència significativa en les tres capes del metabolisme en el que sembla com si la selecció natural no fora tan rigorosa en les capes més externes del metabolisme. Sobre el significat d'això hi hauria molt que discutir o que especular, però això és una observació prou repetida. És a dir, en la part dels enzims responsables de la part central del metabolisme sembla com si la capacitat de canvi estiguera restringida, probablement perquè estan enriquits també amb enzims essencials. Vull afegir un últim exemple sobre la qüestió de l'oportunisme i com l'evolució actua amb allò que té disponible. Això representa un esquema d'una part central del metabolisme, el que ha anomenat esquema metabòlic universal, des de les hexoses fins a l'acetilcoenzima, que poden servir, per exemple, per a fer àcids grassos. Les hexoses són escindides en dues meitats, és a dir, una de 6 en dos de 3, les trioses, que se convertiran després en la segona part de la glicòlisi, en piruvat, i finalment el piruvat se descarboxila acetilcoenzimà, que pot servir, com dic, per a fer àcids grassos. Això és un esquema universal. Tots els organismes ho fan així. Sempre per arribar a acetil-CoA, des de l'hexosa, hi ha una pèrdua de carboni en forma de CO2. I resulta que aquesta pèrdua representa que només el 66,7%, dos terceres parts, del carboni de l'hexosa se pot conservar en àcid gras. Això és així. I això és així per raons històriques. És així perquè, evolutivament, al principi s'arriba a un esquema d'aquest tipus, suficient com per a que el sistema funcioni, a pesar de les pèrdues que representa, i ara mateixa està repartit per tots els mapes metabòlics del planeta. Tots els organismes ho fan igual. En alguns casos, sembla que ha estat interessant incrementar aquest rendiment, però no se pot fer a base de canviar aquest esquema, sinó de posar un pedaç, de fer un apanyo. I això és el que s'ha observat, per exemple, en llavors en desenvolupament de la colza, per exemple. Llavors oleaginoses, en les que a partir de carbohidrats s'han de fabricar lípids. I per tant, aquest és l'esquema central, però s'ha vist que la Rubisco, no actuant en el cicle de Calvin, com sabem que actua, sinó en un teixit que no és fotosintètic, auxiliant el que és aquest esquema un poc, diguem-ne, imperfecte, des del punt de vista del rendiment estequiomètric, reciclant part d'aquest CO2 a triosa. I aconsegueix així que el 80% del carboni original se conserva en forma d'àcid gras. És a dir, ajuda una miqueta. No? I com ho ha fet? Simplement canviant el patró d'expressió d'una proteïna que està codificada en el seu genoma, en el genoma de la planta, per a fer una funció que no és precisament la que aprenem en els llibres de text, que és la fixació de carboni en els teixits fotosintètics. La pregunta és per què no trobem ningú organisme que faça el que seria estequiomètricament perfecte, estequiomètricament la millor solució, que seria que una hexosa donarà 3 d'acetil-CoA. Una de 6 carbonis donarà 3 molècules de 2 i, per tant, la conservació farà del 100%. No ho hem vist mai. Ningú ha trobat ningú microorganisme, ningú sistema metabòlic que puga fer això. Però teòricament és possible.
I s'ha pogut demostrar. S'ha pogut demostrar que agafant tota una sèrie d'enzims que hi ha en la naturalesa, en espècies diferents, i combinant-los en el mateix sistema, tant in vitro com en sistemes transformats, en aquest cas era d'Escherichia coli, se va construir una glicòlisi no oxidativa sintètica. No oxidativa és perquè no genera CO2, que funciona molt bé conservant el 100% del carboni. Però això és una ruta artificial. És a dir, aquí hem aplicat un criteri de purament biotecnològic o purament sintètic d'inventar una ruta metabòlica que no hem trobat en la naturalesa però que podria existir. En aquest cas seria una aproximació inconformista, un biotecnòleg que no se conforma en allò que li ofereix la naturalesa, sinó que reinventa el metabolisme, no? El que avui en dia alguns anomenen biologia sintètica. Doncs bé, aquest esquema per què no el trobem en la naturalesa? I tornem a la pregunta original. Aquest és l'esquema que se troba i aquest és l'esquema metabòlic que suporta el pes de la història. I no se pot tornar enrere, en evolució no se pot rebobinar. I per tant, com que no podem rebobinar, ni tampoc l'evolució opera amb uns plànols ni amb uns criteris d'optimització, diguem-ne, humanes, el resultat és que aquest esquema és suficientment bo, no és perfecte estequiomètricament, però és suficientment bo per a la supervivència dels organismes i així ho ha demostrat durant 3.500 milions d'anys. Una altra cosa és que vulguem inventar altres rutes metabòliques. És una altra història. Doncs bé, dels dos temes que voldria, per acabar, il·lustrar ràpidament, un és el de la simbiosi, l'altre és l'impacte de l'oxigen sobre el metabolisme. Tornant a la idea de Darwin de la divergència, no sols sabem que l'evolució de les espècies pot operar per un procés de divergència com va proposar Darwin, sinó que també hi ha la possibilitat de que branques que estan allunyades en l'arbre de la vida se fusionen per a donar una nova branca. Així és com pensem que van aparegut les cèl·lules complexes en nucli, els eucarions, a partir de la fusió d'una arquea i d'un bacteri. Aquest és el model més acceptat avui en dia. Una arquea que estaria pròxima a l'avantpassat del que actualment s'anomenen els Loki arqueota, que és un grup molt basal dels arqueus contemporanis, i un bacteri emparentat amb els avantpassats dels alfa-proteobacteris que generaria el mitocondri, l'orgànul present en les cèl·lules eucariòtiques actuals. Aquesta idea de fusió d'espècies per a generar una estructura nova és una idea que ha circulat en la biologia amb major o menor fortuna durant més d'un segle, que va recuperar a mitjans del segle passat una biòloga nord-americana, Lynn Margulis, agafant idees que havien proposat sense èxit alguns científics, sobretot de l'escola botànica russa, i que avui en dia és comú acceptar aquesta manera d'interpretar l'origen de la complexitat eucariòtica i que ens permet racionalitzar o entendre com poden haver aparegut rutes metabòliques impossibles d'existir abans de la combinació de xarxes metabòliques que estan presents en organismes molt allunyats en l'arbre. La combinació d'aquestes xarxes metabòliques genera novetat. I una novetat podria ser la que es representa aquí, com podeu veure en molts llibres de text, és el que s'anomena el cicle fotorespiratori, que és també una espècie de solució d'emergència al problema de que la rubisco, a vegades, en compte de fixar carboni, utilitza oxigen i trenca la molècula de la pentosa en dos trossos diferents, de dos i de tres carbonis, i tracta de remediar d'alguna manera, és un poc el que passava abans, no? Intentar remediar un poc aquesta pèrdua de rendiment i tota aquesta combinació de reaccions metabòliques entre el cloroplast, el peroxisoma i el mitocondri, evidentment, com a mínim estos dos tenen un origen endosimbiòtic, un origen de fusió de branques de l'arbre de la vida, i la solució metabòlica no seria possible si no haguera estat la combinació entre elles. Però al llarg del procés evolutiu, després de l'endosimbiosi, també han passat moltes coses. Si un analitza l'origen filogenètic dels enzims de la biosíntesi d'aminoàcids
que estan confinades en el cloroplast de les plantes, un 34% dels gens que codifiquen per als enzims de la biosíntesi d'aminoàcids tenen origen cianobacterià, és a dir, ja estaven en l'avantpassat del cloroplast. Però el 66%, l'altre 66% d'enzims, estan codificats per gens que tenen altres orígens evolutius. La qual cosa vol dir que s'ha conservat la funció de sintetitzar aminoàcids, cosa que ja feia l'avantpassat del cianobacteri que va formar el plastidi, però amb enzims diferents, perquè ha hagut recanvis en tot el procés evolutiu, han hagut canvis al llarg de l'evolució i substitucions, i fa que queda una petjada clarament, diguem-ne, reconeixible en la cèl·lula de l'origen cianobacterià del cloroplast, però ha estat substituïda també per altres enzims d'altres orígens metabòlics. Doncs bé, tota aquesta interacció entre organismes que van d'una banda a l'altra de l'arbre és prou extensa. La tenim molt assumida en l'origen del propi origen de la cèl·lula eucariòtica, però s'ha produït al llarg de la història evolutiva dels eucarions. Si fixem una edat per als eucarions d'uns 2.000 milions d'anys, penseu que en aquest moment ja feia 1.500 milions d'anys que existien bacteris i arqueus en la Terra i, per tant, és impossible que els eucarions hagin evolucionat en absència d'interacció amb els procarions, perquè estem convivint en el mateix planeta. Per tant, és impossible entendre l'evolució més enllà de la primera cèl·lula eucariòtica sense considerar les possibles interaccions amb bacteris que ja existien i que ja poblaven el planeta. I si un mira en l'arbre dels eucarions aquelles interaccions documentades amb procarions, és molt extens. Hi ha molts exemples documentats. Això és un estudi fet ja fa molts anys, en 2008, ja fa 7 anys o 8 anys, i caldria actualitzar-lo i segurament que n'hi haurien més exemples que afegir en aquesta distribució. Però fixeu-vos, per exemple, en els artròpodes, que hi ha una llista bastant llarga. Aquí s'inclou, per exemple, tots els sistemes endosimbiòtics, els sistemes de bacteris intracel·lulars en cèl·lules animals que tenen una funció metabòlica. Posaré un cas, el cas de les panderoles, que és el resultat de la fusió d'una branca d'un artròpode amb una branca d'un flavobacteri per a donar un organisme que no existia abans i que fa coses que no poden fer altres que no hagin sofrit aquesta combinació. I en particular, la qüestió és com recicla el nitrogen una panderola. Els organismes, ja sabeu per bioquímica, que se poden classificar en aquells que excreten l'excés de nitrogen, els animals que excreten l'excés de nitrogen en forma d'amoníac, per exemple els animals aquàtics, en forma d'urea, dissolta en aigua, en l'orina, com els mamífers, o en forma d'àcid úric, com en el cas dels rèptils i les aus. Doncs aquestes tres formes bàsiques d'excretar nitrogen estan distribuïdes en la naturalesa i és el que s'anomenen les regles de Needham. Joseph Needham, a principis del segle passat, va observar, va comparar el metabolisme del nitrogen i va dir, depenent d'una sèrie de processos de desenvolupament, ell ho va associar amb processos de desenvolupament i també de relacions ecològiques, aquestes són les principals formes d'excreció del nitrogen. Hi ha alguns animals que se nixen d'aquestes regles, però ja sabeu que en biologia és molt difícil fer regles i establir lleis. En realitat, en biologia hem d'acostumar-nos a reconèixer les excepcions més que les regles. I l'excepció, per exemple, aquí és la panderola que excreta amoníac i reté àcid úric, cosa que és absolutament insòlita en el món dels insectes. La majoria dels insectes excreten, com a bons animals terrestres que estalvien aigua, àcid úric, en forma pràcticament sòlida, però les panderoles retenen l'àcid úric en el teixit gras, en les cèl·lules del teixit gras, i excreten l'excés de nitrogen en forma d'amoníac. Una cosa absolutament insòlita que ja se va observar fa molts anys i que va tindre els fisiòlegs amb la pregunta oberta durant molt de temps. Si s'analitza el metabolisme dels bacteris intracel·lulars d'algunes cèl·lules del teixit gras de les panderoles que contenen un bacteri endosimbion, que és un flavobacteri, que és Blatabacterium, i les relacions metabòliques amb les cèl·lules de l'animal, la qüestió té una explicació, i és que les panderoles poden retindre l'àcid úric guardat en els peroxisomes
d'una manera molt concentrada, fins i tot cristal·litzant, i tenen una sèrie de transformacions metabòliques que permeten obtindre, a partir de l'àcid úric, urea. Amb la urea, el teixit animal no podria fer res perquè no hi ha ningun enzim que puga fer ús d'aquesta urea. Però el bacteri sí. El bacteri conté ureasa i la hidròlisi de la urea amoníac permet que aquest amoníac siga utilitzat per la glutamina síntesi de l'animal per a formar glutamina. Glutamina és una de les portes d'entrada del nitrogen al metabolisme. És donador universal de nitrogen i això li permet al bacteri fabricar, per exemple, aminoàcids essencials. L'excés de nitrogen s'allibera a partir d'aquí. L'amoníac que sobra és el que van observar els fisiòlegs. Per tant, la capacitat que tenen les panderoles de guardar nitrogen per a quan no hi hagi, és probablement quan tenen dificultats de trobar proteïna en l'ambient com a aliment, i d'utilitzar una forma típicament d'excreció de nitrogen com a reserva de nitrogen depèn de la col·laboració metabòlica entre les cèl·lules de l'animal i els bacteris intracel·lulars, sense els quals aquesta ruta metabòlica no existiria. Per tant, com a resultat de la fusió d'aquestes dues branques de l'arbre de la vida, apareix una capacitat metabòlica nova. I, per tant, és una qüestió purament de contingència històrica i d'oportunisme. No hi havia ninguna planificació al respecte. Per tant, una primera conclusió és que l'associació entre procariotes la reconeguem com a essencial en l'origen de les cèl·lules eucariòtiques, però també hem de saber reconèixer els casos d'interaccions que s'han produït no sols en els animals, sinó també en les plantes, en els fongs, etc., amb els procarions al llarg de la diversificació dels eucariotes. I respecte a l'oxigen, sabem positivament que en la Terra primitiva no hi havia oxigen en l'atmosfera, i si hi havia, hi havia una quantitat insignificant. Sabem que l'oxigen que ha anat acumulant-se al llarg de la història planetària, cosa que se pot estudiar o rastrejar en el registre geològic, ha anat de manera progressiva augmentant fins al nivell actual, aproximadament un 20% del volum de l'atmosfera actual és oxigen. Aquesta línia representa la quantitat d'oxigen que hi hauria en tota aquesta època geològica, fins fa uns 2.000, entre 2.000 i 2.500 milions d'anys, menor de la centmil·lèsima part del nivell actual. 10 a la menys 5, PAL vol dir nivell atmosfèric actual. A partir d'aquest moment, poc més de 2.000 milions d'anys abans del present, augmenta fins a un 10% del nivell actual, que pot semblar poc, perquè és un 2% del volum, però de no tindre gens a passar a tindre 2% és molt. I sobretot, i per això m'agrada comentar que no és ninguna exageració que els geòlegs li diguin el gran event d'oxidació, perquè sembla que és poca cosa, però en termes geològics, per una banda, per l'efecte químic de l'oxigen sobre la litosfera, i en termes metabòlics és un gran pas. Després hi hauria un increment posterior entre 500 i 1.000 milions d'anys abans del present fins al nivell actual. Aleshores, es pot pensar que efectivament el principal responsable de l'aparició de l'oxigen a l'atmosfera terrestre és la fotosíntesi oxigènica i en particular l'enzim responsable de trencar la molècula d'aigua, formar oxigen i obtindre els electrons per a la fotosíntesi. Una cosa que saben fer els cianobacteris des de fa probablement més de 3.000 milions d'anys i que han heretat tot el grup plantae com a conseqüència de la incorporació d'un avantpassat de cianobacteris i generació del llinatge d'escloroplast. Doncs bé, aquesta maquinària fotosintètica que fa una reacció que des del punt de vista químic és sorprenent, però que des del punt de vista metabòlic li permet a la cèl·lula i als organismes que la tenen aquesta capacitat obtindre electrons d'un substrat pràcticament il·limitat, com és l'aigua, com a subproducte d'aquest procés apareix l'oxigen molecular. I, òbviament, l'aparició de l'oxigen molecular, que és una molècula químicament molt reactiva, tindria unes conseqüències sobre la vida. La vida preexistent a aquesta capacitat metabòlica, originada i evolucionada en una Terra sense oxigen,
per tant, una vida estrictament anaeròbica, com reaccionaria a la presència de l'oxigen? Què passaria? Poden passar diverses coses. Que no hi hagi manera de fer front a aquest oxigen, per tant, extinció total. No estaríem aquí parlant d'això ara. O poden passar que alguns llinatges tinguin la capacitat de, utilitzant coses que ja existien en una terra sense oxigen, fer front a la presència d'oxigen. Posa tres exemples d'enzims i com han reaccionat a la presència de l'oxigen. El primer cas, este d'aquí, la metilcoenzima reductasa, que participa en la metanogènesi, és un enzim que és incapaç de tolerar la presència d'oxigen. La ruta de la metanogènesi conté uns enzims que són incompatibles amb l'oxigen. L'oxigen inactiva irreversiblement aquests enzims. I la selecció natural no ha trobat ninguna via per evitar això. Com a conseqüència d'aquesta situació, tots i cadascun dels organismes que contenen els enzims de la metanogènesi han quedat confinats en nínxols anaeròbics, els substrats, els sediments marins o els intestins dels mamífers. Allà on no hi ha oxigen, no poden tolerar la presència d'oxigen. La Rubisco, que ja he parlat d'ella. Precisament la O de Rubisco ve de la seva capacitat de, en compte d'agafar CO2, agafar O2. En compte de fixar carboni, que és la funció, diguem-ne, per a la qual segurament està en el cicle de Calvin, això no hi ha massa dubtes, i que és una reacció que és anterior o és més antiga que l'aparició de l'oxigen en l'atmosfera, per tant, aquesta reacció se li superposa una segona reacció, que seria en compte de CO2, O2, en el lloc catalític, si entra CO2, pot entrar O2 perfectament, i en les condicions actuals en què hi ha més oxigen que CO2 és molt més fàcil, i en compte de fixar carboni, el que fa és trencar la pentosa en un tros de 2 i un tros de 3. Bé, i aquesta activitat oxigenasa, la fotorespiració, per exemple, és una manera de minimitzar l'impacte de l'activitat oxigenasa, com he dit abans, o altres formes, com ara la separació espacial de la Rubisco respecte al contacte directe en l'atmosfera, per exemple, el que passa en les plantes C4, o la separació temporal, el que passa en les crassulàcies. En qualsevol cas, hi ha una coexistència. No ha desaparegut la capacitat de fixar carboni per la interferència de l'oxigen i aquesta reacció. Per tant, coexisteix. Finalment, la ribonucleòtid reductasa també és un enzim antic, molt antic, tan antic com el DNA, perquè són els enzims responsables de la síntesi dels desoxiribonucleòtids, els monòmers per a la replicació. Doncs bé, aquesta reacció de reducció del ribonucleòtid a desoxiribonucleòtid la fa una família d'enzims, com dic, molt antics, i n'hi ha una classe dins d'aquesta família de ribonucleòtid reductasa que utilitza oxigen com a substrat. Òbviament és una classe d'enzims que han aparegut més recentment i que han tret profit de la presència d'oxigen en l'ambient. És a dir, tenim l'exemple d'un que no tolera la presència d'oxigen, d'un altre que s'ha adaptat a la presència d'oxigen i d'un altre que ha agafat l'oxigen com a substrat més avantatjós que els substrats que utilitzava abans. I han emergit noves rutes metabòliques, per exemple, els esteroides. Per a fabricar el colesterol se necessita oxigen com a substrat. Per cada molècula de colesterol, 17 molècules d'oxigen. Òbviament, la síntesi d'esteroides no podia existir en la Terra primitiva i és una evolució metabòlica posterior a la presència d'oxigen en l'atmosfera. Si mirem per categories enzimàtiques, les 6 categories de la Comissió d'Enzims, en blau són la proporció d'enzims que no utilitzen oxigen en cada categoria funcional i en roig les que utilitzen oxigen. Aquesta classificació ens indica que la categoria número 1, que és la de les oxidoreductases, ha estat la més impactada per la presència d'oxigen. És lògic, perquè l'oxigen és un oxidant molt fort i el que ens està dient això és que en molts sistemes metabòlics s'ha agafat com a oxidant l'oxigen, aquell subproducte de la fotosíntesi que s'ha acumulat en la Terra, doncs ha estat utilitzat de forma molt avantatjosa per molts enzims. I això seria la distribució de reaccions que no utilitzen oxigen, cada punt representa una reacció, i les que sí que utilitzen oxigen en una
En aquest cas també metametabolisme, totes les reaccions conegudes. Fixeu-se que hi ha un nucli central sense oxigen, que no necessita per a res l'oxigen com a substrat, i unes reaccions perifèriques que sí que utilitzen aquest oxigen i que podrien ser, per exemple, la biosíntesi dels esteroides i de molts productes del metabolisme secundari que utilitzen l'O2 com a oxidant. És a dir, l'oxigen, un substrat, un producte del metabolisme de la fotosíntesi, que té un impacte sobre el planeta, sense dubte, que té un impacte sobre el metabolisme, també, perquè és tolerat, i no sols tolerat, sinó també aprofitat com a reactiu molt potent. I això ha generat novetat metabòlica, és a dir, els enzims han, a través de processos de duplicació i de canvi de l'especificitat, etc., fins i tot utilitzant com a acceptor final dels electrons en la respiració de l'oxigen. És a dir, hi ha molts exemples de com la vida ha tret avantatge de la presència d'aquesta molècula en l'ambient. Per tant, conclusió número 2 i final, la coevolució de l'oxigen i del metabolisme ens ha mostrat que efectivament la innovació metabòlica a partir de metabolismes antics que no utilitzaven l'oxigen ha permès l'aparició de noves funcionalitats utilitzant aquesta molècula. Una última reflexió, o dues últimes reflexions, la penúltima és que quan estem mirant una xarxa metabòlica, i això agafa la frase de Saint George, un bioquímic que entre altres coses va descobrir la vitamina C i va contribuir també amb algunes de les seues observacions a la definició del metabolisme central i en particular del cicle de Krebs, diu que la vida s'ha desenvolupat en un procés gradual que no rebutja o que no elimina allò que ha construït, sinó que va construint sobre allò que ja existia, és la mateixa idea de Darwin un poc reconfigurada, i com a resultat és com una excavació arqueològica en què a mesura que tu vas avançant en profunditat vas avançant cap arrere en el temps, vas explorant la història evolutiva del passat. I això és el que veiem aquí. Quan ho veu aquest nucli anaeròbic o anoxigènic de reaccions metabòliques que no utilitzen oxigen, és una finestra al passat. És una finestra a aquell metabolisme que es va configurar quan la Terra no tenia oxigen. I si després apareix aquesta extensió, això representa la biosíntesi dels esteroides, a partir d'un metabolisme antic ha hagut la possibilitat, l'oportunitat d'innovar amb molècules que avui en dia són essencials per a tots els eucarions, com són els esteroides. La reflexió final i definitiva és que és impossible entendre les coses com són en biologia si no tenim una perspectiva evolutiva. I això val a totes les escales, també a l'escala molecular. No és molt freqüent trobar estudis o investigacions en biologia molecular o en bioquímica que tinguin l'enfocament evolutiu. Avui en dia comença a ser freqüent, però en el passat no ho era. I aquí diguem-ne que la conclusió final és que no podem aspirar a entendre l'estructura i la funció de totes les maquinàries i de tots els mecanismes que trobem en la cèl·lula a escala molecular si no ho explorem amb una perspectiva evolutiva. Això és un dels motius d'aquest llibre d'Athel Cornish-Bowden, un enzimòleg, un bioquímic, que fa uns anys va resumir en aquest llibre la idea de que, per exemple, el metabolisme, que ens sembla en certa mesura arbitrari o capriciós o que sembla que estiga allí tinga una forma especialment preparada com per a fastidiar-li la vida als estudiants, no? Perquè ho s'ha d'examinar al final d'aprendre aquells mapes. No és així, és el resultat d'una història evolutiva. I n'hi ha una lògica matisada o transformada per la contingència històrica. Allò de que moltes vegades el que podria ser òptim des d'un punt de vista estequiomètric en la pràctica no ho és. És una reflexió que ens va portar a publicar també un article més recentment en el que reclamàvem una connexió, un diàleg, una interacció més fecunda entre
la pura bioquímica, que tradicionalment ha estat separada de la biologia evolutiva, i la pròpia biologia evolutiva per a poder arribar a aquesta comprensió global del fenomen biològic. I amb això només me queda que agrair-vos la vostra atenció. I si algú vol fer-me alguna pregunta, estaré encantat. Sí. Yo simplemente al principio de la charla has comentado que las opsinas, que son las moléculas en los ojos, estaban ya presentes antes de la aparición de los ojos. Y me preguntaba que cuál sería la función de estas moléculas antes de aplicarla a los ojos. Las opsines, lo que he dicho es que provenen d'una família que se diu les serpentines o les proteïnes depenent de proteïnes G o receptors depenent de proteïnes G, que són aquestes proteïnes que tenen 7 fragments transmembrana i que tenen moltes funcions. És una superfamília que inclou també receptors hormonals, etc. etc. L'aparició de les opsines està en la base de l'aparició de la capacitat de recepció de llum i, per tant, de les formes més primitives de visió, que probablement no impliquen enfocar imatges, simplement detectar d'on ve la llum. O sigui que les formes més primitives de detectar els fotons estarien en la base d'aquest origen de les opsines. Val? Per tant, probablement en les versions més primitives és difícil dir ull o anatòmicament associar a ull, però el que vull dir en particular és que provenen d'una família de proteïnes anterior que té altres funcions. Doncs clar, els ulls estan associats, l'origen dels ulls està associat al mecanisme molecular de detecció dels fotons, que són les opsines. Estan representat per les opsines. ¿Cómo se puede ir evolucionando? ¿De acuerdo? ¿Dónde estamos? Lo que sabemos. ¿A dónde podemos ir? ¿Qué es lo que nos falta por saber? Ya lo sabemos todo, sabemos un poquito, ¿no? Los organismos, cómo se piensa que pueden haber ido evolucionando, ¿no? Y ahora estamos aquí y cómo vamos a seguir también. ¿A dónde nos va a llevar el metabolismo? Bé, es una pregunta muy difícil porque, bueno, tengo una parte fácil y una difícil. La parte fácil es inmediata. La evolución no se puede predir. Si parlem d'evolució biològica. La part, diguem-ne, difícil és coses que no sabem. Evidentment, és també complicat en termes relatius quina fracció de la naturalesa ens queda per conèixer. En termes de diversitat, sense dubte, n'hi ha molta diversitat, biodiversitat desconeguda. Ara fa poc, fa uns dies, es va publicar una versió actualitzada de l'Arbre de la Vida, en el que més de la meitat de la diversitat bacteriana són bacteris no cultivables, dels quals no teníem notícia fa 5 anys. Per tant, l'exploració de la naturalesa encara ens reserva moltes sorpreses. Des del punt de vista metabòlic, segur. Avui mateix he llegit que un esquema metabòlic que s'ha atribuït normalment o exclusivament als bacteris, que és un disseny alternatiu de la glicòlisi que se diu la ruta d'Enner-Dodorov, és operatiu en plantes. En plantes també utilitzen l'esquema d'Enner-Dodorov, és una cosa que ningú s'havia preguntat ni s'havia plantejat, i moltes vegades per qüestions tècniques, avui en dia sí que podem explorar preguntes o assajar respostes que abans tècnicament no podíem provar. Per tant, metabolismes nous segur que n'hi han per descobrir, espècies noves, impossible de saber quantes n'hi ha i quantes ens queden per conèixer. I evolutivament, a on ens porta tot això? El destí de tota espècie és l'extinció, és l'única cosa que se pot dir de manera quasi segura. I de la resta, pràcticament, d'un punt de vista biotecnològic, mostrat en l'exemple que he mostrat abans, des del punt de vista biotecnològic, n'hi ha moltes portes obertes, moltes vies possibles a la reinvenció o el redisseny
o l'explotació de les capacitats del metabolisme més enllà del que l'evolució natural ha pogut produir. I, per tant, aquest enfocament biotecnològic ens permetria explorar dissenys metabòlics que no existeixen a la naturalesa i que poden ser útils des d'una perspectiva industrial. Según Darwin, la selección natural es la supervivencia del más fuerte, ¿no? Por adaptación. ¿La medicina hoy en día está haciendo que el ser humano no pueda evolucionar? Bé, és una frase que no és molt afortunada, la de la selecció del més fort. Primer, Darwin no ho va dir mai i, en segon lloc, no se correspon amb el que sabem del procés evolutiu. Hem de considerar la capacitat d'adaptació del sistema i, en definitiva, l'expectativa de supervivència, no? És el que realment marca un èxit. I per això he fet referència a la no perfecció dels éssers vius, sinó simplement a que funcionen de manera suficient com per a que els organismes sobrevisquen i se reproduïsquen en un ambient concret, no? Respecte a la medicina, home, no cap dubte que la intervenció mèdica pot afectar el procés evolutiu, però no a escala poblacional, per dir-ho així, o mundial. És a dir, que sempre estem pensant en la medicina, el que fa per una persona concreta, pot fer que alguna mutació o alguna alteració genètica puga mantenir-se en la població, però el meu dubte és quin és l'efecte a escala evolutiva poblacional, no? en termes poblacionals, que jo crec que és molt petit. En altres coses que permetrien, per exemple, defectes, entre cometes, visuals, no? Com ara els que usem, corregim amb lents, la miopia, etc., que en altres circumstàncies, en el passat, a lo millor en uns altres ambients, això haguera estat completament impossible i ens haguera resultat desavantatjós evolutivament, que la incidència de la miopia sigui més en la població, és una qüestió, jo crec, que també és subjectiva pensar si és bo o dolent. És a dir, moltes vegades utilitzem els termes d'evolució amb un component de bo o dolent que, no, que en principi l'evolució no té. L'evolució biològica no és bo ni dolent el resultat. És simplement capacitat de supervivència i reproducció o no. Les intervencions de les teràpies que com sabem hi ha selecció d'embrions o hi ha correcció fins i tot del que se parla, no? de la possible capacitat que tindrem en el futur de corregir defectes genètics, el meu dubte és quin impacte tindrà això sobre l'espècie en el seu conjunt. Tenint en compte també que la distribució planetària d'aquestes intervencions no és homogènia. La capacitat que tenim d'intervindre mèdicament en països avançats comparada en altres països, doncs és clar que l'espècie humana està rebent tractes mèdics molt heterogènics, molt diferencials entre unes zones i altres del planeta. No crec que això tinga un gran efecte. De lo que se conoce hasta ahora, ¿qué organismo es el que, el que por ahora se ha descrito que tenga una red más pequeñita? N'hi ha diversos estudis de buscar quin seria la capacitat metabòlica mínima. Les cèl·lules més petites, de capacitat metabòlica més reduïda, que se poden cultivar en el laboratori, de manera amb un medi mínim, són els micoplasmes. Això és una observació que ja havia fet Morovic fa molts anys, de que un mínim biològic estaria representat pels micoplasmes, que de manera, diguem-ne, habitual es troben com a paràsits intracel·lulars de cèl·lules eucariòtiques, de cèl·lules animals, per exemple, però que se poden cultivar en el laboratori. I, per tant, representaria aquest mínim. Ara, fa unes setmanes, haureu vist en la premsa també, que s'ha publicat una cèl·lula artificial en el sentit que el genoma que conté està fabricat químicament
i té un repertori de gens que és el menor conegut, menor que el més petit que hi ha a la naturalesa. El més petit que hi ha a la naturalesa és Mycoplasma genitalium, que té una capacitat de codificació de 512 proteïnes. Doncs bé, aquesta bactèria artificial, que és un micoplasma artificial, que li diuen SYN 3.0, SYN 3.0 té la capacitat de codificar 473 proteïnes únicament i probablement representa la xarxa metabòlica més petita que se puga identificar que dona suport a una vida celular individual. Òbviament hi ha xarxes metabòliques més reduïdes si ho considera els paràsits o els simbionts intracel·lulars, però aquí per a sostindre aquesta estructura hi ha la interacció amb la cèl·lula que l'alberga, per tant no és comparable. Jo diria que és SYN 3.0, que és una cèl·lula artificial que han dissenyat i han construït els científics de l'Institut Craig Venter en Estats Units. Sí, jo tenia una pregunta més d'índole tècnica que científica. Ens has contat que no n'hi ha un mecanisme metabòlic òptim per a transformar les molècules amb tres carbonis en àcids grassos. Sí que n'hi ha un mecanisme en laboratori que ho aconsegueix. I la meva pregunta d'índole tècnica és si, sabem que els greixos pues, tenen aplicacions industrials múltiples i la pregunta és si aquest procés artificial, aquest procés artificial és econòmicament viable per a la producció de greixos. Efectivament, la pregunta està molt bé perquè darrere de un laboratori d'enginyeria metabòlica sempre hi ha l'esperança o la confiança de que això tindrà un recorregut i una aplicació industrial. El que sabem és únicament que en el tub d'assaig això funciona, i l'esquema metabòlic artificial funciona, la conversió completa del carboni i del carbohidrat en lípid funciona, i que implementat en Escherichia coli funciona. És un Escherichia coli que és capaç de transformar al 100% el carboni de l'hexosa en àcid gras. Per tant, a escala, diguem-ne, de laboratori, funciona. Que no és el mateix que dir que això ja té una implementació industrial, que seria la fase següent, que normalment és la més costosa. Escalar el procés de laboratori a un sistema que tingui una aplicació industrial. Sense dubte que hi ha interès en que això sigui així, perquè transformar derivats dels carbohidrats, com ara la lignocel·lulosa i altres formes de polisacàrids que visualment són residus, que s'acumulen o que s'han de cremar, com la palla d'arròs, que cada any se crema aquí en l'Albufera, doncs si aquesta biomassa se poguera transformar amb una major eficàcia en acetil-CoA, com he dit, i tots els seus derivats, no sols els lípids, és a dir, lípids en sentit ampli, àcids grassos o, per exemple, tot el món dels terpenoides, que avui en dia n'hi ha algunes aplicacions de terpens a escala industrial com a biocombustibles, que seria la capacitat de transformar aquesta biomassa residual en un combustible, per exemple, per als avions. Tot això se necessita un recorregut de molts anys, perquè el fet de que funcioni en laboratori no dona cap garantia de que a escala industrial tindrem èxit. I per tant, tot el procés de desenvolupament que hi ha darrere d'això, si s'està produint, a vegades no ho sabrem, perquè si ho estan fent companyies que volen patentar-ho, no ho veurem en les revistes científiques, sinó ho veurem ja com un invent per al qual haurem de pagar. I és la cosa. Damos las gracias a Yuli por su exposición.